Aquest dilluns 22 d'agost ens hem reunit a la Universitat Catalana d'Estiu de Prada de Conflent per celebrar el primer homenatge pòstum a l'escriptor Manuel Costa Pau, mort el passat 30 de maig de 2016. Costa Pau és autor de Turistes, Sirenes i Gent del País i director de l'adaptació al català de l'elogiada enciclopèdia Ulisses, a la qual va afegir com una exigència i aportació personal el volum titulat Els Països Catalans. Bona tarda. El proper acte que fem aquí, en aquest fòrum obert de la Universitat Catalana d'Estiu, és un acte de record i homenatge a Manuel Costa Pau, escriptor, editor, professor i pensador que va faltar ara fa uns mesos. Jo faig la presentació inicial com a amic del Manel, també al mateix temps com a vicerector del patronat de la Universitat Catalana d'Estiu i professor d'aquesta casa, i us explicaré que la meva primera relació amb en Manel, en la dècada dels 80 del segle passat, va estar una relació de militància independentista. Una relació de militància independentista en el moviment de defensa de la terra impulsat pel PSAN. I en aquest aspecte d'editor van tenir un segon, diguem-ne, contacte intens quan va ser que ell va dir d'editar una nova edició, la sisena, d'aquell opuscle meu que es deia És molt senzill, digueu-li Catalunya, i així ho vam fer, li vam treure del davant el És molt senzill, perquè possiblement no era tan senzill, i va quedar en el Digueu-li Catalunya. Em va cridar molt l'atenció, dins del pensament del Manel, una cosa que després no he trobat enlloc i tampoc no sé si ell la va deixar escrita i va fer la formulació exacta d'aquella idea. Però ell parlava del patos català. Quan a vegades ens queixem d'alguna gent, per exemple, en aquella època del Samaranc i d'alguns altres podrits catalans, o podrien ser traïdors catalans, o espanyolistes catalans, aleshores, o altra gent més tèria, no necessàriament que se'n passen a l'enemic. Aleshores ell deia, quan analitzem aquests personatges i aquestes actituds, tinguem en compte que això també forma part del patos català. Ell va impulsar l'enciclopèdia Ulisses. Jo vaig comprar en aquella època l'enciclopèdia Ulisses, alguns de vosaltres la coneixereu, era l'enciclopèdia de referència a casa, a més de l'enciclopèdia catalana, és clar. Però l'enciclopèdia Ulisses es va ocupar especialment d'un volum dedicat als països catalans. Tot això que estic contant són coses del segle passat, i d'aquest segle no en contaràs cap. Feia molts anys que no ens havíem vist, després de finals del segle passat, de l'edició d'aquest llibre, del Digueu-li Catalunya, i ara, fa poc, jo vaig publicar un llibre amb la meva dona sobre un manual universitari, un manual de fraseologia, de teoria lingüística fraseològica. Doncs el Manel estava al dia, se l'havia llegit i un dia em telefona: escolta, m'ha agradat molt aquell llibre que heu fet, la Maria i tu. La conversa va ser en el 2005, podríem organitzar un acte dels 30 anys de la publicació d'aquell llibre i el faríem a Girona, perquè ell era de les comarques d'allà, de Girona, és a Girona on va morir, i aleshores em va dir, doncs això està fet, prepararem, després ja li va venir la malaltia i no va ser possible, però això està fet, prepararem l'acte i fins i tot, saps què? Li diré a l'alcalde de Girona que participi en l'acte, un tal Puigdemont, que havia sigut alumne d'ell, i jo dic, però el Puigdemont això s'ho creu? El Puigdemont és de països catalans? Diu, sí, no et càpiga cap dubte que sí que ho és. I quan mor algun, i especialment algun amic, sempre et queda algun acte per fer i una conversa per tenir. Doncs mira, aquesta conversa que he dit d'aquest projecte i d'aquest acte és la que s'ha quedat per fer entre Manel Costa Pau i un servidor. Moltes gràcies. Bona tarda a totes i a tots. A mi m'ha tocat, em toca fer així molt personalment, però la gràcia està precisament que la gent que no el coneixia o que havia sentit a parlar tingui clar també aquest fil intel·lectual que va tenir. Nosaltres hem titulat l'acte d'avui com un intel·lectual, diem, de referència, en aquest sentit emblemàtic, i pensem que realment ho va ser. La seva mort l'ha posat a la palestra pública d'una manera que, diguem-ne, en vida no era tan conegut, no? I en tot cas
sí que penso que en aquest sentit els mitjans s'han portat molt bé. Una de les seves obres més conegudes i que va crear un gran impacte mediàtic en el seu moment va ser l'any 66, quan va treure un llibre que es deia Turistes, sirenes i gent del país. Era un dels primers llibres que analitzava el fenomen turístic. Aquest fenomen del qual vivim tots plegats, doncs paradoxalment sí que hi ha molts estudis tècnics, però un estudi més de caràcter de pensament, de valorar la importància que té el fenomen i analitzar-lo des d'un caire, com va fer ell, sociològic, antropològic i fins i tot literari, això no ha tingut continuïtat. Aquestes idees bàsiques de coneixement de la realitat, d'aquest intent d'abastar el coneixement del nostre realitat més immediata, anava molt lligat a la idea de transformar-la naturalment. Per dir-ho d'alguna manera, ja es havia format també com a intel·lectual en l'enciclopèdia Espasa. Serà un dels llocs on primer es parlarà d'Antonio Gramsci com a figura marxista, com els neomarxismes que sorgiran al final de la Segona Guerra Mundial, i realment serà un referent teòric en el cas de Manuel de per vida. Vull dir, realment és un model d'un marxisme no dogmàtic, creatiu i alhora revolucionari, com una alternativa al que havia de ser la socialdemocràcia, que al final va acabar com a únic model operant de l'esquerra. De fet, encara no hem assolit la plena normalització, aquesta plena normalització lingüística. Ell li agradava dir que això no ho assoliríem mai fins que no tinguéssim realment un estat propi, independent. O sigui, pensar que això s'assolirà des d'una posició d'estricta pressió de la societat civil no serà així. Necessitem l'assalt de les institucions perquè això es transformi. Ell, en aquesta preparació d'assalt, havia estat professor de català d'Òmnium Cultural i va dedicar-se a la docència durant molt de temps i a la docència del català. En el postfranquisme, en el 77, serà també professor de la Universitat de Barcelona encarregat del reciclatge de mestres i llicenciats. I també va ser professor del Collell, i va ser precisament aquí en el Collell on va tenir com a alumne en Carles Puigdemont, i que en Puigdemont el va reconèixer també com un mestre seu, no només del català sinó també de les coses de la vida. Darrerament, també en aquesta represa dels darrers temps literària, va començar a tirar endavant tot un cicle novel·lístic que va començar amb aquest llibre que és Jana, i que va continuar amb Diana Palmer, i això havia de fer part d'una trilogia d'un nou títol, també un títol de dona, que havia de culminar el que ell havia titulat com Encontres amb Tànatos. Aquest tercer llibre es havia de dir Ingrid a Àfrica i el va deixar a punt d'edició. Algunes coses que deia, i acabo aquí, mireu, la vida de l'artista sempre perilla. Aquesta era una de les frases que sempre solia. Una altra, també incitant al canvi ideològic i personal de la gent, perquè he dit que estava molt compromès amb el canvi social i amb el canvi nacional, però també personal. Ho lligava tot en aquest sentit. Cal que canviem com les serps canvien la pell. Una altra frase que això provocava la irritació a vegades de la gent deia que ell no es moriria mai i que tenia 3.227 anys. Aquesta xifra anava variant depenent de l'interlocutor, però més o menys. D'altres idees que sempre hi era que els pares són màquines de destruir mainada. Ell, com a educador que havia estat, sabia de què parlava. I els fills, lligat amb això, són del món. Per tant, no ens cal despertar-los. Una altra idea, que penso que és molt encertada, era això, que només se sap allò que saps explicar. I la gent que es dedica a aquestes coses em sembla que serà conscient. I també la gent que es dedica a l'ensenyament deia, ensenyar és aprendre. Llavors sempre quan hi havia una discussió, diu, amb això que us dic ara, discutim sobre un pronom feble, sobre un error de sintaxi nacional, de conceptual, deia, diu, amb això m'hi va la vida. Sempre, en tota conversa, amb un tema de discussió, deia sempre que li anava la vida. I un altre element, que aquest també l'hauríem de llegir potser a algú, diu, t'has de decidir si toques als Montgrins o a la Bisbal. T'has de decidir a quina orquestra toques.
Amb això ho hem anat recollint tota una colla i encara ho anem recollint, o sigui que la gent que se'n recordi d'aquests i que el conegui i això, que ens ho digui, que la incorporarem a la llista. Gràcies per la vostra atenció. Manel ha estat més que un pare, ha estat un amic i sobretot un mestre. Igualment com ens duia a Prada, de ben petits ens portava també a les classes de català que feia pels pobles de l'Empordà, de la mà d'Òmnium Cultural. L'acompanyàvem en actes polítics, a trobades amb escriptors i editors, en actes de lliurament de premis literaris. També ens va ensenyar a respectar la llengua i estimar-la, i això vol dir parlar-la correctament i escriure-la correctament. Per ell aquesta era una qüestió vital, fins al punt que el dia abans de deixar-nos, gairebé ja sense alè, en Manel encara tenia forces per corregir a les infermeres que s'entestaven a posar-li suero i ell els deia que no, que això n'havia de dir seny. I finalment impulsarem també la revisió del seu assaig Turistes, sirenes i gent del país, que ha estat justament reivindicada en molts dels articles que han aparegut arran de la seva mort. I finalment, i per descomptat, li devem també el continuar lluitant per uns països catalans lliures i socialment justos, un objectiu pel qual ell va treballar incansablement fins a tota la seva vida, fins al final, i que estem convençuts que ben segur que ben aviat podrem celebrar. Gràcies. Qui sigui frare, que prengui candela. A la taula d'en Bernat, qui no hi és comptat. I no s'hi pot anar al professor i a la vegada repicar. Jo crec que són tres frases que en aquests moments de la política catalana, doncs s'han de tenir en compte. Ens hem de decidir tots plegats. El poble de Guses es troba en ple terraprim d'Empordà. És allà on Manel i la seva dona Lluïsa i els seus 5 fills, Consol, Núria, Marta, Mireia i Roger, es van traslladar a viure fa més de 40 anys. Allà, els Costapau, van muntar el Sant Santòrum de la Casa, des d'on es va fundar i dirigir l'editorial Llibres del Segle, les revistes Lletres de Plom i Mot d'Ordre, es van escriure 3 novel·les, es va traduir llibres de Berna i els poetes gallecs i una infinitat d'articles i col·laboracions. Però sobretot, aquell estudi fou el claustre matern de l'obra que per la seva magnitud i ambició, si no hagués publicat res més, ja justificaria situar Manuel Costapau entre els intel·lectuals d'esquerra més transcendents del país, l'edició catalana de l'Enciclopèdia Ulisses. Per dur-ho a terme, va fundar un veritable escriptòrium, amb un grup de joves entusiastes com Enric Pujol, que aquí el tenim, en Pep Gifreu, també el tenim aquí, en Ricardo Domingo, en Jordi Gasull, la Marina Pedrós, que també hi és, i molts d'altres, que com el monjo Javert fa 1000 anys, van deixar-ho tot per emprendre el camí de la saviesa. Saviesa que, com adverteix Costapau, en la introducció a l'edició catalana, s'havia de posar sempre al servei del lema conèixer per transformar. I així jo podria seguir, perquè jo, igual que molts altres, vaig tenir un mestre de pensar únic i irrepetible, el Manuel Costapau. Moltes gràcies. Crec que li hem fet un primer acte de record i homenatge, que és el primer d'uns altres que vindran. En memòria de Costapau, aquesta frase i moltes altres, us convidem de nou a llegir el seu pensament i els seus escrits. I gràcies per l'assistència.